Dins banda del programa. Ahí estem. Escolteu, si els fallers poden estar 10-9 dies sense passar per casa, no podem nosaltres estar 10-9 dies a casa? Va! Vinga, perles, ho estem fent molt bé. Vento per els nostres tiallos, vento per el nostre bé. Vinga, perles, que no queda res. I quan tot això s'acabe, ja ens abraçarem. I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. Vinga, perles, tots en casa. I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. Aplaudiu des dels vostres balcons i que no se'ns oblide que ets un millor. Almenys estem d'acord en buscar solucions, que això és una pandèmia, no unes eleccions. Tot s'ha de dir. Així que vinga, perles, que obriran els bars, s'ompliran els parcs, tornarà el treball. Vinga, perles, que ja estem ahí. I folleu, folleu, però el món no acaba així. Everybody, I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. Vinga, perles.